L'Índia, sota l'objectiu de la prestigiosa fotògrafa Cristina García Rodero. Aquesta és la proposta que a partir d'avui vespre podreu trobar al Caixa Fòrum de Palma. L'exposició Terra de Somnis recull 80 fotografies fetes a beneficiaris de la Fundació Vicenç Ferrer. Imatges que desprenen tanta duresa com humanitat. Aquesta cuidadora ajuda a fer exercicis a un nen amb problemes de mobilitat, somriures i color davant la dificultat. Els discapacitats, els malalts i les dones de l'Índia són els grans protagonistes de l'exposició Terra de Somnis, de Cristina García Rodero. Tots ells beneficiaris de la Fundació Vicente Ferrer. Són, segons la prestigiosa fotògrafa, els més pobres entre els pobres. Porque a mí lo que me mueve a hacer las fotografías, sobre todo, son las personas. Yo necesito enamorarme de ellas, que me digan algo, ¿no? Ya veréis que todas las personas a vosotros también os dirán cosas. Aquesta mare, afectada per la polio, du endavant dos nins i un petit comerç. Dones que, sota l'objectiu de García Rodero, són tot fortalesa davant l'adversitat i l'opressió. Nos hablan no solo del sufrimiento, sino un poco de la alegría, de cómo van sobreponiéndose en la vida, en las dificultades del día a día. García Rodero va ser la primera dona que va entrar a l'agència Magnum i ha estat distingida amb nombrosos premis nacionals i internacionals. Per aquest treball, ha abandonat el blanc i negre i s'ha rendit al color. El arte no está en la técnica, el arte está en tu estilo, en cómo contar, ¿no? En cómo contar las cosas, que las cuentes de una manera personal, en tu talento, no en la técnica. Dones de 50 anys que es pentinen els cabells per preservar la seva feminitat. Nens secs que veuen tota la vida amb la resta de sentits. Sota la duresa de l'Índia, García Rodero retrata optimisme i humanitat.